Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona el senyor Joan Ràfols Esteve. Ell és llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona i Estudis en Housing Market al Departament d'Habitatge i Desenvolupament Urbà dels Estats Units i en Economia Urbana a la Universitat de Harvard. Ha treballat al Ministeri de l'Habitatge, a l'Assessoria Econòmica i Institut per a la Promoció Pública de l'Habitatge i ha estat director gerent de la Cambra de Contractistes d'Obres Públiques de Catalunya. Entre molts altres càrrecs, ha estat director general d'Arquitectura i Habitatge del Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, conseller de l'Institut Català del Sòl, conseller delegat de Vèrtix, director general adjunt d'Immobiliària Colonial, conseller del Banc Sabadell Inversions, president de l'ICTEC i conseller de Solvia Development SL. Actualment és consultor en matèria d'urbanisme i habitatge, soci director d'Economia i Projeccions Urbanes SL i president de la Cambra de la Propietat Urbana de Barcelona i de Lleida. Bueno, en principi, sempre al llarg de tots aquests, podem dir, des que jo conec la política d'habitatge, que és des dels anys 70 i pico, vull dir, i sobretot des dels 80 hi ha la democràcia, pues, hi ha hagut un moment de tots, hi ha hagut un moment que ha sigut una política, com tot, millorable, però en tot cas que sí que ha assolit els objectius que estava dissenyada. No podem dir això des dels últims períodes, perquè realment tant a Catalunya com a Espanya l'afectació de la crisi de les hipoteques subprime l'any 2008 va suposar un retall de tota l'activitat de política d'habitatge, començant pels fons públics pressupostaris, i per tant podem dir, jo en aquest moment el que diria és que no tenim política d'habitatge ni a Espanya ni a Catalunya, amb llei de vivenda o sense llei de vivenda, a Catalunya amb llei del dret a l'habitatge, però tampoc que els resultats al cap de 17 anys, aquí els tenim una crisi habitacional important, en certs sectors, però que s'està agreujant per la falta de política de vivenda a Catalunya, s'està agreujant i estarà afectant a tots els sectors de la societat. Home, a Barcelona té una situació molt particular, conseqüència que es dona també a la majoria d'àrees metropolitanes arreu del món, que és que en aquests moments hi ha una crisi caracteritzada per tres factors. Una, l'increment de preus, la gent vol viure al centre i perquè són de les àrees metropolitanes, perquè és on hi ha més oportunitats de treball, els salaris són més alts, hi ha més relació, la vida intensa a la ciutat també ajuda, i per un cantó tenim increment de preus, en aquests moments el cost de les hipoteques que grava la promoció i l'accés a l'habitatge, i per últim també tenim una falta d'oferta important, perquè el sector promoció està molt debilitat després de la crisi del 2008 i sobretot en el cas de Barcelona perquè no hi ha sòl per poder edificar. I en aquest sentit, i tampoc, dius, bueno, si no edifiquem vivenda nova, almenys arreglem i rehabilitem el que tenim, però tampoc ho fem. Tampoc s'incentiva, tampoc es creen els mecanismes i en tot cas es penalitza la rehabilitació com la mesura del govern municipal anterior, que encara no està revertida, que és la previsió del 30% de reserves d'HPO amb les rehabilitacions de més de 600 metres. Això, la rehabilitació sempre, i la rehabilitació energètica i la rehabilitació integral dels edificis, que és el que necessiten
moltes cases, per exemple, del nostre Eixample, i gran part del que es va construir als anys 60, 70 i 80, el resto de Barcelona necessita rehabilitació, perquè en aquells moments els estàndards d'edificació eren senzills i després el pas del temps i l'evolució de les instal·lacions i les demandes de actuals de confort i sostenibilitat fan que realment moltes d'aquestes vivendes han de ser arreglades. Bueno, a vegades oblidem de que la ciutat és això, és el punt on es troba residència i treball, o la ciutat o les àrees urbanes, residència i treball, on el punt on es concentra la mobilitat per anar de la residència al treball i les relacions, i per tant la ciutat per definició sempre ha de ser una mica més caòtica i que el viure en una zona perifèrica o menys urbana. Ara, per altre cantó, la gent vol viure a les ciutats perquè troba altres avantatges. El problema és trobar el punt d'equilibri entre una cosa i l'altra, que és un punt difícil, sempre, un punt d'equilibri sempre difícil de trobar, però el que és cert és, parlant ja d'aquesta paraula clau o miraculosa que és la sostenibilitat, que tothom parla i que ben bé és difícil de concretar en què és la sostenibilitat en un entorn urbà. El que és veritat és que no podem viure avui, per exemple, amb les comoditats d'avui dia, que en quant a energia, consum d'energia, mobilitat, tot això, amb un entorn rural com el que era el paisatge dels nostres avis. Això són dos temes incompatibles. Hem de trobar el punt d'equilibri amb la nova situació. I això és el que és difícil de trobar, i més difícil de trobar quan, amb els temes de mobilitat o, per exemple, amb els temes de sostenibilitat, s'hi barregen posicions ideològiques que van contra el progrés, clarament. Bueno, si mirem Barcelona, vostè mira Barcelona, a l'Eixample el va fer la iniciativa privada. Vull dir, si mira Barcelona els grans equipaments, molts d'ells, l'Hospital de Sant Pau, el Palau de la Música, també es va fer la iniciativa privada. I això, i concretament en el cas de l'habitatge a Barcelona, gran part de l'habitatge que avui tenim a la ciutat de Barcelona va ser, gran part no, el 90% de l'habitatge que té Barcelona, o sigui, tot menys els grans polígons que va fer l'Instituto para la Promoción Pública Vivenda, Nou Barris, tot és iniciativa privada. Això sí, amb desenvolupament d'un planejament municipal o de les administracions, això també és extensiu a l'àrea metropolitana, o sigui que l'administració juga un paper de direcció del creixement i després també en base a un moment determinat que hi havia una gran demanda d'habitatge perquè el país rural d'Espanya es va buidar i va anar a les grans ciutats, i Barcelona va passar de tenir 600.000 habitants a tenir 1.600.000. I això es va poder ser perquè hi havia, a més, unes polítiques públiques que incentivaven i ajudaven al privat per construir habitatges a un preu que amb grans esforços, però la majoria de la població va poder pagar en el seu dia. I gràcies a això la ciutat és una ciutat de propietaris. Home, jo crec que la política d'habitatge i la política urbanística a Barcelona
fa molt temps que està en paràlisi total, o en tot cas si ha tingut alguna activitat ha sigut negativa. I especialment els últims anys de l'última administració municipal, que ha sigut precisament una activitat netament contrària a la racionalitat econòmica i contrària a la iniciativa privada. Jo sí que crec que aquest país, la ciutat tenim un problema base, que és que no tenim sol, que cada vegada que hi ha més gent cada vegada que vol viure a Barcelona i que no hi cap, perquè no podem incrementar l'oferta d'habitatge. I es pot... Ara, el que sí és cert és que llavors, si no podem incrementar l'oferta, la resolució del problema de l'habitatge a Barcelona és bàsicament la rehabilitació i certes polítiques de renovació urbana. I les polítiques de renovació urbana, per exemple, sí que als anys, per exemple, en temes de renovació urbana, no pràcticament totes les zones de remodelació o que es deia de substitució de l'edificació existent que hi havia dissenyades amb el Pla General Metropolità, encara estan moltes d'elles per gestionar. O sigui, és la diferència de París. Aquest tema del 30% va ser una còpia literal de lo de París, però en tot cas lo de París sí que hi havia una implicació de l'administració gestionant aquestes àrees de renovació i això donava per fer 3.000, 4.000 vivendes noves cada any i una tassa de renovació del parc. A Barcelona aquí el que es fa és un planejament al que se li posa moltes càrregues, vull dir, ha de pagar no sé què i a sobre fer el 30% d'HPO i cedir el 10% d'aprofitament a l'Ajuntament, reurbanitzar tots els carrers i fer nova totes les infraestructures, i llavors ho deixem aquí i que ho facin els privats. I llavors què es passa als privats? Pues que òbviament els privats, si no surten mínimament els números, ningú corre el risc de posar-se en actuacions que no es veu per enlloc la rendibilitat i per altre cantó tenen un termini d'execució molt llarg i que necessita el suport, per exemple, si hi ha vivendes existents, en gent, etc., del suport de l'administració per gestionar tot això amb certa agilitat, i això no hi és. Jo crec que fa falta una autèntica política urbanística municipal de gestió, més que de grans paraules i grans edificis. Per altre cantó, amb el tema de la rehabilitació ja ho han dit. Vull dir, a més de posar-hi pegues i posar-hi més càrregues, el que s'ha de fer és gestionar. O sigui, jo li puc dir, per exemple, clar, quin sentit té que la rehabilitació pagui entre, per exemple, la Cambra ha rehabilitat un edifici, fet el Next Generation d'un edifici que tenim de propietat en lloguer, de 50 habitatges, etc. Doncs escolti, nosaltres tenim un 14% de costos, és el 10% de l'IVA de la costa de les obres que no podem repercutir, que és més cost, i tenim, per exemple, l'Ajuntament segueix cobrant el 4,5% de taxes municipals. Escolti, això ja ve del passat, i aquesta és la qüestió. Vull dir, realment, si volem això, s'han de posar els instruments i no posar-hi pegues i aquest afany recaptatori que s'ha d'oblidar.